Molt bon dia. Bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies per la vostra presència en aquesta presentació, roda de premsa que havíem muntat per a presentar el que és la primera fira científica, tecnològica i d'innovació a la ciutat de Vila-real i que du per nom Destaca 2014. Tinc que dir-vos que és la primera vegada que se fa una activitat, una acció d'aquestes característiques, que té una durada d'una setmana, des del 24 fins al 28 de novembre, i que consta de dues parts, una part de divulgació i una altra part més professional. La divulgació és del 24 al 28, vull dir, és tota la setmana, però la part més professional és del 26 al 28 de novembre. No és la setmana que ve, és l'altra. Aleshores, pues, com no, com a rector de la Universitat Jaume I, pues, expressar, jo crec que molta satisfacció per la iniciativa, però molta satisfacció per veure-vos així al voltant d'aquesta sala de juntes. Així és on la universitat pren les seues decisions més importants, és on fem els nostres consells de govern, i bueno, pues, veure-vos així, no?, al voltant d'aquest espai, per posar-nos d'acord en dur endavant aquesta activitat, veure els professionals, veure els investigadors, però la veritat és que és un orgull, i per tant vull felicitar-vos als organitzadors, per la idea, als impulsors i, òbviament, a tots aquells que heu cregut en aquesta idea i que sabem que és un bé per a la nostra comunitat, per a les nostres comarques, per a les nostres ciutats, per a les nostres empreses i, com no, també per a la nostra universitat i, fonamentalment, per a les noves generacions, els que, d'alguna manera, han de deixar un futur prou millor. I això és la intenció, la intenció de tots. Bueno, agrair la presència, com no, de totes les empreses que esteu ací, agrair la presència, en aquest cas, de la persona que està al front del que és la Càtedra d'Innovació Ceràmica a Ciutat de Vila-real, que és el professor Juan Carda, que és el que du la seva direcció acadèmica, i jo agrair, com no, de tot cor, a l'alcalde de la ciutat de Vila-real, el que sempre ha prestat suport, ja no sols a la seu de la Universitat Jaume I a Vila-real, sinó crec que a l'impuls d'aquesta càtedra d'innovació ceràmica. Però endavant, traslladar-vos aquest agraïment a tots aquells que heu cregut en aquesta càtedra i que heu cregut en concret en aquest projecte, en Destaca 2014. I ja, sense més preàmbul, després d'aquest agraïment, li cedeix la paraula al professor Juan Carda, que és el director acadèmic de la Càtedra d'Innovació Ceràmica Ciutat Vila-real. Muchas gracias. Buenos días, señor rector. Buenos días, señor alcalde, señor vicerrector de Planificación, señores concejales de Innovación, de Congresos de la Ciudad de Vila-real. Buenos días a todos ustedes. Me corresponde, como responsable de la organización de esta feria, decirles las primeras palabras sobre cómo hemos distribuido la celebración de este evento. Primero que todo, quiero decir que la feria Destaca 2014, que se celebrará, como ha dicho el rector, los próximos 24 al 28 de noviembre en el Centre de Congresos, Fires y Trobades de Vila-real. Destaca 2014 es la primera feria de transferencia de conocimiento científico y tecnológico en que se celebra en la Comunidad Valenciana. Este encuentro nace con el objetivo de activar nuestro tejido industrial y poderlo proyectar hacia otros sectores. Por este motivo, se promueve la transferencia de tecnología e innovación de los sectores socioeconómicos cerámico, sanitario, deportivo y energético, centrándonos en lo que denominamos materiales avanzados. Así pues, el objetivo principal que nos hemos fijado
es conseguir mejoras en la calidad de nuestros productos y nuestros procesos y generar también inquietudes de cara a la diversificación de la industria, impulsando el encuentro entre investigadores, técnicos y empresarios, potenciando lo que denominamos relación universidad-empresa y también centros de investigación, tanto nacionales como internacionales. Ante la pregunta de qué podremos encontrar en Destaca 2014, puedo decir que Destaca 2014 es también un compromiso con el progreso sostenible de la sociedad del conocimiento. Por este motivo, contará desde el lunes 24 de noviembre con una zona divulgativa, con visitas concertadas para centros educativos, exposiciones y demostraciones. Se espera contar con más de 800 visitas de escolares de los centros de enseñanza primaria de Villarreal y, además, se espera contar con visitas no concertadas con los centros de enseñanza secundaria que lo deseen y también aquel público en general. Estas visitas son totalmente gratuitas. Para ello, y en colaboración con los centros como el Instituto de Enseñanza Secundaria Lluís Vives de Valencia, grupos de investigación de la Escuela Superior de Tecnología y Ciencias Experimentales de la UGI, se han diseñado actividades demostrativas como puede ser una casa domótica, cómo funciona la impresora 3D, cómo serán las futuras televisiones en 3D, cómo es un laboratorio de química, funcionamiento de la robótica como ayuda para próximas generaciones, cómo es la tecnología láser, la realidad aumentada, etc. Además, hemos creído conveniente preparar una zona profesional. Esta se va a centrar en tres días, el 26, 27 y 28 de noviembre. En ella se han preparado stands concertados con empresas y con grupos de investigación que han cubierto ya, se hará ya, una superficie de más de 3.000 metros cuadrados. Como he dicho, a fecha de hoy se han ocupado totalmente todo el espacio disponible por parte de grupos empresariales más importantes, tanto a nivel nacional como internacional. Así también con empresas caracterizadas, todas ellas, por la innovación. También se han habilitado espacios para dar presencia física a grupos de investigación, tanto de la propia universidad, de la UGI, como es el Instituto de Tecnología Cerámica, la Escuela Superior Cerámica de Alcora y otras universidades y centros de investigación del CSIC, como por ejemplo estará presente la Universidad Politécnica de Valencia, el Instituto de Tecnología Química de Valencia, el Instituto de Ciencias y Materiales de Aragón, además de asociaciones de técnicos, la Asociación de Técnicos Cerámicos o la Sociedad Española de Cerámica y Vidrio y también la Sociedad Europea de Cerámica, el ECERS. Otro aspecto importante que quiero destacar es la presencia de importantes entidades financieras con clara apuesta hacia la financiación de la I+D, como la Caixa, la Fundación Caixa Rural de Villarreal, entre otras. La inauguración oficial tendrá lugar de esta feria profesional el miércoles 26 a las 9:30 de la mañana por las autoridades civiles y académicas. Y a continuación se dará lugar también a la realización de sesiones de conferencias y mesas redondas, contando algunas de ellas con la colaboración de la Fundación Globalis y el Centro Europeo de Empresas Innovadoras de Castellón, el CEI. Así, se han previsto un total de 30 conferencias repartidas en los tres días dedicados a estas actividades profesionales con temas de interés en el campo de la innovación, como son financiación de la I+D+I, incentivos fiscales, internacionalización y negocio tecnológico, entre otros. También se hablará de las sinergias entre el sector cerámico y el ciclo integral del agua. Dentro de las temáticas contempladas de la feria, va a contemplar aspectos de la salud en estas conferencias. Para ello, se hablará, por ejemplo, de una revolución internacional en lo que es la detección rápida de la legionela. Así pues, el jueves 27 de noviembre se dedicarán las conferencias en las sesiones de mañana
a temáticas de investigación científica y tecnológica. Contaremos con prestigiosos ponentes internacionales. Quiero destacar al profesor Hiroyuki Inoue, del Instituto de Ciencia Industrial de la Universidad de Tokio, o al profesor doctor Joaquín Lira Olivares, de la Universidad Simón Bolívar, en Caracas, que es condecorado con la Medalla del Sol Naciente de Japón y doctor honoris causa de la Universidad Japonesa, entre otros ilustres ponentes. Ese mismo jueves, en la sesión de la tarde, se va a dedicar a conferencias dirigidas a la tecnología de la impresión digital, no solo en el campo cerámico, sino también abierto a otras aplicaciones industriales. Por último, el viernes 28 de noviembre y organizado por el CEI, se tratarán, entre otros aspectos, la financiación de la innovación a través de fondos FEDER y las deducciones fiscales. También la organización Climatekic hablará de los nuevos programas de la Unión Europea para el medio ambiente y el ahorro energético. Desde nuestra Oficina de Cooperación para la Investigación de la Universidad Jaume I, nos hablarán sobre la universidad en el campo de la innovación y la transferencia tecnológica. Y también el IBACE tratará temas sobre instrumentos y líneas de financiación para las pymes. Así pues, se contemplará también un foro de financiación que, organizado por la Fundación Globalis, durará durante los 3 días de la feria profesional. Hay que indicar en este sentido que la inversión en investigación, desarrollo e innovación en ciencia y tecnología y la aplicación de los resultados conseguidos a través de esta son factores clave en la mejora de la competitividad de nuestras empresas. Todo ello se pretende cubrir con una gran afluencia de visitantes auspiciado por las entidades científicas más importantes, nacionales y europeas, como es la Real Sociedad de Química, Real Sociedad Española de Química, la Asociación de la Red Europea de Química e Ingeniería Química, la Sociedad Europea de Cerámica, el ECERS, y la Sociedad Española Cerámica y Vidrio, y también, como he comentado, la Asociación de Técnicos Cerámicos y asociaciones profesionales, ASTER, ASEBEC, ANFEC. La Cátedra de Innovación Cerámica quiere mostrar su agradecimiento, en primer lugar, a todas las empresas y centros de investigación que estáis aquí presentes y que han apoyado la iniciativa con su presencia en la Feria Destaca 2014. También a la Fundación Universitat Jaume I Empresa por su colaboración en todos los aspectos organizativos y gestión de la feria. Por último, nuestro agradecimiento por todo el apoyo y confianza recibida de nuestra Universitat Jaume I y también el entusiasmo recibido por el Ayuntamiento de Villarreal, ciudad sede de la primera feria de transferencia tecnológica de la Comunidad Valenciana Destaca 2014. A todos ustedes, muchas gracias. Moltes gràcies i molt bon dia, senyor rector de la Universitat, en Vicent Climent, senyor vicerector d'Economia, Miguel Ángel Moliner, Juan Carda, director de la Càtedra d'Innovació Ceràmica, saludar també els dos regidors de l'Ajuntament de Villarreal, d'Innovació, Josep Pere, i de Congressos i Relacions Institucionals, Sabina Escrig, representants de les empreses, dels organismes investigadors i de tots aquells que heu fet possible aquesta realitat i aquest somni per a la ciutat de Villarreal. Fa en aquests moments 3 anys que la ciutat de Villarreal va apostar i va intentar marcar un abans i un després respecte a la seva aposta per intentar generar una relació de la marca de la ciutat en el món de la innovació. Se li vam demanar, vam presentar un projecte davant del Ministeri d'Economia, del Govern d'Espanya, per a ser també i formar part d'aquesta red Impulso, d'aquesta red que en aquests moments formen part 52 ciutats d'Espanya i que es denominen la red Impulso del Ministeri del Govern d'Espanya de Ciutats de la Ciència i la Innovació. I aquesta distinció ens va permetir marcar una fulla de ruta, marcar-nos uns objectius que anaven destinats fonamentalment al canvi de model econòmic, a la necessitat de reinventar-nos,
a la necessitat d'utilitzar també recursos públics, les administracions, per a canalitzar tota l'energia que n'hi ha en la societat i que en moments determinats, en moments de crisi com aquestes, crec que és l'element més important que s'ha de posar damunt de la taula. Aquesta distinció ens va permetre convèncer el rector de la Universitat Jaume I i el seu equip que Vila-real no volia ser amiga de la Universitat Jaume I, volia viure junta d'ella en el mateix pis. I volíem, no que de tant en tant, passarem per Vila-real alguna conferència i algun curs i alguna col·laboració, com ha sigut habitual en la història de la nostra ciutat, sinó que la universitat tinguera seu també en la nostra ciutat. I això va ser possible després de molt de treball, el que agraeix especialment al rector el seu entusiasme i el seu recolzament. I això va permetre aquesta creació de la seu en Vila-real, que un fill de la ciutat i lligat tremendament a la universitat, un excel·lent, imparable treballador i entusiasta de la ciència com és el catedràtic, el professor Juan Carda, ens convencerà a tots, va ser molt fàcil dir-li que sí, que ell volia treballar també en la seva ciutat com a catedràtic, creant aquesta càtedra d'innovació ceràmica a Ciutat de Vila-real. I què millor en un àmbit en què nosaltres som especialistes, ara que en aquests moments existeixen debats respecte de què viurem en el futur, de què n'hi ha que viure, que n'hi ha que canviar els models econòmics. Els models econòmics n'hi ha que canviar-los, però el nostre punt de vista, Juan, i així és, de lo que eres especialista i saps fer molt bé, n'hi ha que aprofitar-ho, reinventar-se, com estan fent empreses que estan així al nostre costat, i evidentment no abandonar el que has sigut líder i saps fer bé. Jo crec que tenim, o tindrem en el futur molts èxits en el món de la ceràmica, estic convençut de nou, els tindrem en el món de l'agricultura, que també sabem fer les coses molt bé i que es comencen a eixir iniciatives molt interessants i ja rentables, i per tant, i serà la nostra aposta. Tot això ho he intentat explicar breument perquè demostra d'alguna manera que quan un se marca una fulla de ruta i uns objectius, poquet a poquet van eixint les coses, no? I que evidentment no eixen tampoc per la idea de ningú, eixen per la idea de grups i d'equips. I quan Juan ha estat explicant tot aquest projecte i el que anem a fer aquesta setmana allà en Vila-real, evidentment és un projecte, me comentaven a l'entrar una periodista i com això s'ha fraguat al final i tal, no? La primera fira de la Comunitat Valenciana en aquesta potència. Bueno, doncs s'ha fraguat en el treball de molt de temps, convencent a la gent, generar confiança, i ara, evidentment, per a nosaltres, a més de ser un honor el poder albergar en la nostra ciutat una fira tan potent com aquesta, és també un risc, és a dir, no tinc que negar que Vila-real, en aquest cas, que no té por a res i que està disposta a assumir qualsevol repte, va ficar de la seva part tot el que sigui necessari i estic convençut que ens ajudarem entre tots perquè això isca bé i sigui possible, perquè tampoc tenim ni les infraestructures que moltes vegades altres ciutats tenen per a poder fer front a aquest tipus d'activitats, però tenim el més important, i és les ganes i l'interès per intentar ficar una idea com està damunt de la taula. Tot això ha fet que sigui possible aquesta realitat i que fem un canvi que jo crec que va ser històric també. Per a nosaltres avui és generar història. Avui em preguntava també un mitjà de comunicació en una entrevista telefònica i aquesta fèria que vaig a fer en el Casal de Fiestes, i jo li havia dit, s'ha acabat de Casal de Fiestes. Està molt bé estar de festes està molt bé i hem de continuar fent festes i referenciar-nos per les festes, però tindre un espai en Vila-real de 3.000 metres quadrats sense ningú tipus de viga pel mig, en totes les condicions, si el millorem un poquet, que permetís fer amb un tot altre tipus d'activitats, jo crec que tindre un espai com aquest per a fer el concurs de paelles, que ara ni el fem ahir perquè el fem ja en el carrer des de l'any passat, és un poc, jo crec, una desaprofitar recursos que estan allà damunt de taula. I damunt, si això està dins d'un pla que és, i ahir agraeix que especialment, l'acte d'avui també, la sensibilitat de la Generalitat Valenciana, en finalment veure que era importantíssim una infraestructura tan important com són quasi 5.000 milions de les antigues pessetes, que és el Centre de Tecnificació Esportiva de Vila-real, la major inversió esportiva que s'ha fet en aquesta província de la història, discutible si tocava o no tocava, però no toca, està ahí. I el que n'hi ha que fer és donar-li eixida, està a 200 metres d'aquest centre, d'aquest antic casal de festes,
on té una cafeteria, habitacions, poliesportiu, piscina, sales de conferències, biblioteca, aules de formació, i que va permetir, evidentment, generar entre unes qüestions i les altres unes sinergies. I a 300 metres de la ciutat esportiva del Villarreal Club de Futbol, en 7 camps de futbol, en restaurants, en possibilitats, i en la nova ciutat esportiva que anem a construir nosaltres en breu, municipal. És a dir, tenim allí una espècie de centre o d'espai en una potència i que, evidentment, ara jo crec que el que toca a partir d'ahí, i si tot això és bé i ho espere i estic convençut, és generar també les expectatives per a que tota aquesta zona, també la iniciativa privada, que ja comença a manejar-se alguna coseta, se plantege pues, muntar una tenda de roba deportiva, l'altre muntar al costat del centre de tecnificació, l'altre fer algun tipus d'espai d'investigació o pseudopart tecnològic en el que estem treballant en la zona aquella, on tinguem unes condicions especials de wifi o d'internet o capacitat tecnològica per a les empreses. És a dir, al final les coses van sembrant, se van sembrant, i jo crec que poquet a poquet, si se van regant, van apareixent. I aquesta és la reflexió que jo volia fer. Per a nosaltres era un repte, no és una idea de fa dos dies, és una idea de fa molt de temps, des de que se va crear la càtedra, fer una fira potent i en aquest sentit. Crec que s'ha sigut molt responsable, a vegades, en la política i en els temps que estem vivint. Per a nosaltres, per als polítics, és més fàcil fer-nos la foto immediatament, que és el que moltes vegades tenim en el camp, no? Però fer-se la foto en algo que no és sòlid i que a lo millor el que anem a generar després és problemes i impossibilitat de complir d'alguna manera les expectatives creades, era complicat. I ja fa un any i mig o dos que Juan estava rondant en el tema, que estàvem rondant en el tema, i jo li deia, a poc anem, no? Anem preparant el tema, anem a buscar fórmules que puguen tindre la coherència i la consistència necessària, no? I avui ja és una realitat. Tot això ha implicat en tanta gent, la Fundació Globalis de Villarreal, les entitats bancàries, les empreses que estan així presents i que agraïsc especialment la seva implicació. I per últim dir que bueno, van a ser dies en les que al final, en aquesta marca que també hem intentat generar, perquè el que és evident és que crec que toca més que mai en un moment de dificultats com aquestes, reivindicar el paper de les universitats, reivindicar el paper com a motors econòmics. Jo ho dic moltes vegades, esta botella de plàstic de greixir d'una universitat, amb tota seguretat, de becaris, d'investigadors que estaven mirant i van trobar un plàstic, a més ara és molt fàcil de quan acabes de tal, i a partir d'ahir pues, va acabar una empresa construint-la o produint-la, que diga, i això és empleo, és economia, és progrés, i és molt difícil que les pròpies empreses i les circumstàncies actuals, en cas més difícil, no, puguen dedicar molts diners a la investigació. Crec que en dedicar els diners a sobreviure cada dia moltes vegades ja és prou dur, no? La universitat és un element que, a més d'obtindre recursos públics i que són de tots, crec que té que pues, generar aquesta inversió. I per això nosaltres volíem a la UGI en Villarreal, era fonamental. I gràcies també al programa de Vilabeca, dels becaris que tenim formats, pues, que ajuden moltíssim també a la càtedra i que estan ahí damunt, pues, som capaços de, crec, de tirar endavant una activitat com aquesta. Jo, per acabar, només vull dir-vos que crec que fem història avui, és un abans i un després. El que Villarreal sona també, per tantes coses interessants que té Villarreal, però que sona també al costat de la ciència, al costat de la innovació, perquè és real que això ho tenim, que les nostres empreses treballen cada dia ahí, però que moltes vegades, i en una anècdota acaba, m'ho comentava un xaval jove que ha creat un projecte en Villarreal d'una impressora 3D més barata i en un menor cost, etcètera, etcètera, i estava tremendament il·lusionat. És un emprenedor, una persona que té una empreseta xicoteta en Villarreal i que estava tremendament il·lusionat, no?, de poder, i ha fet tot el possible per a tindre un xicotet estant, perquè ha sigut molt difícil finalment. És a dir, n'hi ha 50 expositors, estan tots plens, n'hi ha 300 professionals acreditats, 300 professionals acreditats, n'hi ha 30 presentacions de projectes, com ha dit el catedràtic, de 5 països i de 7 comunitats autònomes. N'hi ha 800, més o menys, prop dels 800 o 1.000 escolars que van a passar per allí i que han demanat el poder assistir a aquest event, i estic convençut que tot això va generar tota una sèrie de sinergies que són importantíssimes. Les mateixes que ha generat, per exemple, aquesta marca que també estem treballant en ella, que té molt que veure.
perquè tot està relacionat amb la ciutat de congressos. No? És a dir, jo estic convençut que molts dels conferenciants, Juan, que vindran a aquesta fira, pues són conferenciants que van estar fa poc de temps en la fira, en el Congrés Franco-Espanyol de Química Orgànica o en tants i tants actes que hem estat fent ja i congressos que el que generen és convivència, oportunitats i que a partir d'ahí és molt més fàcil fer les coses. Per tant, acaben reiterant tremendament, seria impossible també per la nostra part, encara que fiquem la infraestructura, que és de tots, fer una cosa com aquesta sense la seva ajuda i dir que se faci en Vila-real no vol dir que Vila-real tinga una visió i unes mires, com hem dit en moltes ocasions, i podríem haver fet aquesta roda de premsa o aquest acte en Vila-real, però volíem també que fora en Castelló, que fora en la seu de la UGI, perquè assistem a la nostra casa, perquè és que Castelló és Vila-real i Castelló és València, i tenim una comunitat en uns tremendes oportunitats de futur, en un clima espectacular, en una gent emprendedora, en ganes de fer coses, i des de luego en un món global com este, generar només polítiques de capelleta i de fronteres és absolutament absurd, no? I per tant era el gesto també d'estar avui així, allà hi ha una seu de la universitat, podíem haver-ho fet en aquesta biblioteca fantàstica que tenim, que ara és la seu de la UGI, però bueno, nosaltres estem així tan còmodes com en la nostra casa, com està el rector quan ve a Vila-real i com hem d'estar quan anem a València o quan anem a qualsevol lloc, no? Perquè jo crec que ahí està el futur. Moltes gràcies i molt bon dia. Bé, ho havia dit abans, és un plaer per a mi tindre-vos així reunits en la mateixa sala, doncs amb membres de la Universitat, de l'Ajuntament de Vila-real, del sector empresarial, per a presentar aquesta Fira Destaca 2014, una fira científica que se celebrarà en el Centre de Congressos i de Fires de Vila-real, crec que és la primera que es celebra allí, per a nosaltres és un honor. Però, bueno, una fira científica, tecnològica, d'innovació, organitzada per la nostra Càtedra d'Innovació Ceràmica Ciutat de Vila-real, que van crear apenes fa un any, i que tindrà lloc, pues, això, en Vila-real, com havien dit, dels dies 24 al 28 de novembre, i que si heu pogut veure en el que és el seu programa, pues, bueno, aglutina 32 conferències, hi ha 100 empreses i institucions que hi participen, 87 propostes innovadores, 4 sectors professionals i, a més, algo que a mi me fa molta il·lusió, involucra la visita, entre altres, de 800 escolars, la qual cosa jo crec que genera, pues, jo crec que vocació científica, que és algo que, com sabeu, no és que faci falta a Espanya. Vull dir, la Unió Europea ha posat un warning, una atenció, dient que, malauradament, en la Unió Europea s'estan donant casos de poques vocacions científiques i tecnològiques, i això sabeu que no és bo. Doncs bé, per tant, mireu, crec que és una amalgama realment molt ben construïda. Aquesta fira representarà el primer fòrum, és el primer fòrum de transferència tecnològica que es realitza a les nostres comarques i que naix amb l'objectiu, s'ha dit, d'impulsar la trobada, doncs això, d'investigadors, tècnics i empresaris. Volem activar el teixit industrial, volem potenciar les relacions universitat-empresa i promoure la transferència tecnològica i la innovació en els principals sectors socioeconòmics de la nostra província. Us tinc que contar una anècdota. Moltes vegades al claustre determinats estudiants diuen volem les empreses fora de la universitat. És algo que diuen, però que jo crec que diuen inconscientment. Potser allò que deia Churchill, no? Que qui no és d'esquerres quan és jove, o que és que no té, o sigui, un jove o un de jove és d'esquerres, però si un de major no és de dretes, és que no té cap, no? Si de jove no és d'esquerres, que no té cor, i si de major no és de dretes, és que no té cap, no? Feia aquesta referència. Doncs bé, jo crec que els joves no se n'adonen possiblement de la importància que té el sector empresarial, no? I de que la societat necessita de les empreses per a produir, òbviament, progrés, riquesa i, com no, algo que tan necessitats estem en aquest país com és l'ocupació, i que és algo que perseguim i que, malauradament, a la nostra província, pues, bueno, la patim. Mireu, com havia dit, la fira té dos grans parts, dos zones, coincidint amb dos dels pilars bàsics de la universitat.
la formació i la investigació. Durant dos dies tindrà lloc la zona de divulgació, ho ha dit el director de la càtedra, on més de 800 alumnes de centres educatius de Vila-real visitaran la fira per formar-se en tallers científics i tecnològics. Tinc que dir que aquests 800 alumnes estan calculats sobre escoles, però que si venen a més a visitar instituts encara ne seran molt més. L'UGI sempre ha considerat el sector empresarial, sempre vos ho puc dir, com a un pilar fonamental en el desenvolupament de la universitat i dels seus graduats. Bastaria simplement recordar que des del naixement de la Universitat Jaume I, des de sempre i molt abans que Bolonya ho establira, tots els estudiants que s'han llicenciat per la Universitat Jaume I han fet pràctiques en empresa, han cursat una assignatura que s'anomenava pràctiques en empresa o en institucions, la qual cosa demostra la importància que des de la Universitat Jaume I hem donat a l'exercici professional, és a dir, que els estudiants conegueren quina és la realitat, és a dir, com aplicar els seus coneixements en el món real. És el motiu pel qual hem invitat a aquesta roda de premsa les empreses, entitats patrocinadores de la fira, perquè són elles, sou vosaltres, d'alguna manera, les que en la vostra col·laboració en la fira i exposant les vostres investigacions, innovacions en la mateixa, fareu que aquest event siga un èxit amb tota seguretat. De segur que la interrelació entre investigadors universitaris i les empreses fomentarà, estem segurs, la cooperació científica i empresarial i contribuirà, per suposat, notablement a la transferència d'aquest coneixement i a la millora de la nostra societat, que al fi i al cap és el que pretenem des de la universitat i jo crec que és el que pretenem tots els que estem sentats així. Vull donar les gràcies a les empreses que us trobeu així, al grup Porcelanosa, al grup Gimeno, a Màcer, a Camacho Recycling, a Torrecit, a Proying, a Sagmi, a Vexa, a Caixa Rural, Vila-real, a Súnic, a Ferro Spain, a la Caixa, a BP Oil, Esmalglas, Ítaca. A tots els que esteu així per la vostra col·laboració en aquesta fira i per la vostra disponibilitat sempre a col·laborar en les activitats que realitza la Universitat Jaume I. Abans d'entrar en altres agraïments, vull simplement traslladar-vos una experiència personal. Fa poc vaig visitar Xina, com sabeu, ja és la primera potència econòmica mundial, ja ha adelantat als Estats Units. Doncs bé, Xina, diguem, és potent, té una economia realment en creixement, però vos puc dir una cosa, vaig visitar universitats i vos puc assegurar que n'hi ha universitats xineses o moltes universitats xineses que no tenen, jo no diria les instal·lacions, tampoc diria l'economia que té aquesta, perquè nosaltres estem passant uns moments difícils, però el que no tenen és la modernitat que tenen els nostres estudiants així. Vull dir, els nostres estudiants així, en els seus laboratoris, en les seues aules, en la seua biblioteca que teniu ahir davant, són instal·lacions modernes per al món actual. I això, malauradament, la primera potència econòmica mundial, que com sabeu té un règim, en aquest cas, regulat per un partit únic, desgraciadament no el tenen. Malauradament, el gran problema que tenim nosaltres és que no tenim una estratègia comuna, pot ser com a país, pot ser com a comunitat, pot ser simplement com a societat, però que sapigueu que el talent que tenen els nostres estudiants i les possibilitats que tenen els nostres estudiants són prou millors que les que tenen allà. Sols ens falta l'estratègia. I us puc assegurar que aquest event que avui hem organitzat i organitzem des de diferents actors, universitat, empreses, institucions, això respon d'alguna manera a una estratègia, i és l'estratègia de fer millorar la nostra societat. És a dir, que podeu sentir-vos realment orgullosos i n'estic segur que traurem profit. Gràcies a l'Ajuntament de Vila-real per la seva col·laboració permanent a la universitat en aquest i en molts altres àmbits, que aconsegueix executar projectes que redunden, òbviament, en benefici del nostre entorn social, cultural i econòmic. Molt bé.